Un veí de Girona va morir ofegat ahir al matí en una platja d'Empúries, al terme municipal de l'Escala, a l'Alt Empordà. L'home es trobava a la platja del Rec del Molí quan va entrar a l'aigua amb el seu germà. El vent i el fort onatge que bufava en aquell moment els va arrossegar mar endins, obligant-los a demanar auxili. Malgrat que tres banyistes es van llançar a l'aigua per rescatar-los, finalment un dels dos homes va morir. La corriente estaba muy fuerte y no ha podido salir. No podían salir y entonces ha quedado uno boca abajo y el otro boca arriba. El que ha quedado boca arriba ha salido bien y el que ha quedado boca abajo se ha muerto. Poc després de 11:15 del matí es van desplaçar al lloc dels fets diversos efectius dels Mossos d'Esquadra i dels serveis mèdics, que no van poder fer res per salvar la vida de l'home. Després dels fets, alguns banyistes es van queixar perquè no onejava cap bandera vermella a la platja i no hi havia cap socorrista fins després de l'accident.